tranquils, no us preocupeu, no vos heu equivocat de canal, no esteu aquí al canal d'Horts, ni de sembra, ni res. Simplement és que estic ordenant un pot d'aquest trull i me fa ganes enguany fer un hort tot aquí per tenir tomàtiques i preves per poder fer un bon trampó dins el Jaragua quan estigui dins l'aigua. Tornant a la barca, avui m'interessa bàsicament dues coses. Una és fer la barca ben neta, perquè ja que he equipat el casco, pues, deixar l'interior i de fora un pot net per poder fer feina, perquè fer feina damunt brut sempre és més problemàtic i més mal de fer. I l'altre és col·locar una peça que va entre el pont i la quilla, diguem, o la peça i la quilla que junta les dues. Junta el pont, és un reforç de dues platges que junta la quilla en el pont. Val? Si vull aconseguir fer aquestes dues coses, me dono per satisfet, i si ja pogués començar a desmuntar la coberta, pues ja seria una cosa fantàstica. Per tant, no vos heu equivocat de canal i això és el projecte Jaragua. Ja tens les peces posades d'una banda i de l'altra, ja està l'encast així com toca, i ara quan se passi, el perno no és un perno, és una varilla de llautó, ha de caure, el que fas és passar amb un martell bastant fort, talles la varilla a una mida que estigui més o menys bé, la rematxes per una banda, poses el martell aquí i en l'altra vas pellant a l'altra banda i vas rematxant. Se podria posar també amb un pern. Aquí, de fet, segons quin punts de la peça que va aquí per entrar i treure l'hèlice i que va el timó, el que serien les agulletes, sí que li duia amb pens aquí, però jo suposo que ho canviareu per haver rematxat. No és que a nivell visual no m'acaba d'agradar, i a part també crec que el pens, si no du un punt o alguna de soldadura, en la vibració se podria arribar a mollar. És veritat que és complicat, però una peça rematxada no se sol mollar mai. El que no puc fer ara mateix és clavaró, ja directament, primera, perquè no tinc les varilles, les he d'anar a cercar, i segona, perquè aquí, si vos fixeu, just a sotxines, si puc llevar aquesta peça, just aquí hi ha un foradet, que és un foradet que jo he mig tapat en el pont nou i que he de tornar a fer. Això és un forat que li diuen
Si no vaig malament, i si qualcú crec que té un altre nom que m'ho corregeixi, se diuen espitxa. Una espitxa és únic i exclusivament un forat amb un tros de fusta passat de dins, allà on a cada capet d'una banda i l'altra se li fa un petit tall, un petit xap, i se calafata aquest tall. Per què? Perquè això el que evita és que l'aigua, quan entri aquí, per aquesta junta, se trobarà aquí amb un tope i se trobarà això calafatat. Clar, l'aigua no podrà entrar ni per tot aquest tros de junta, per tant, evitarà que l'aigua se filtri per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, i entri dins la barca. Faré aquesta petita espitxa aquí, i altres punts de serrada i això també s'han d'espitxar. Això és fonamental perquè no entri aigua per les juntes que no van calafatades. I ara mateix, un cop vaig acabar aquesta peça, me'n vaig a fer la barca ben neta per poder-me posar en la coberta. Tenc el barco més o menys net, quan dic net me refereix que sense porqueria damunt, i ara ja el que me queda és posar-me en la coberta. En un principi li he estat donant moltíssimes voltes a si feia un balau, si no feia un balau. Ara amb el Tiala Gentil me n'estic donant compte que per navegar va molt bé, però si mai vull anar a passar un vespre fora o vull fer un dia un pot, pues me falta un pot de puesto per a recobro. Però bé, en el final m'he decidit a deixar la coberta com sempre, com ha estat sempre, sense fer-li balau ni res. I el que sí que he de fer és canviar pots. La coberta, com veus, està formada en pots que van de manera, diguem, longitudinal, no? de proa a popa, travessen la línia de crujia, ja se diu, i les juntes s'han obert moltíssim. Això és tot el temps que ha estat de fora aquesta barca i dut que aquestes juntes tornin a puesto en un futur. Per tant, el que he decidit fer és, per no canviar tota la coberta, perquè les fustes no són dolentes en si, el que faig és canviar una pot sí i una pot no. Menys aquestes dues del mig, que segurament les canviaré totes, i posaré un tauló, més que una post, que sobresortirà un poquet aquí, que serà un reforç molt més fort, diguem, que no la posta en si. En vez de posar dues pots i fer la fogonadura al mig, el que faré serà posar un tauló tot sol i fer la fogonadura aquí. Com llavors vaig comentar a altres vídeos, la fogonadura ara mateix d'aquí passarà a estar just aquí davant, que més o menys coincideix amb un terç de la barca, perquè és el punt bo allà on toca dur màstil si vols fer vela. Sense dilatar més aquest trull, probablement canviaré la d'escap sí, aquesta no, aquesta sí, aquesta no de vora la cosia, miraré només de que la fatela ve aquí i de que les cosies estiguin a la mateixa distància
i poder-les obrir un poc més o tal si han revengut. Aquestes dues sí, aquestes dues no, i així igual cap aquí. Aquesta no, aquesta sí, i aquesta no, aquesta sí, m'he llivallat. Aquesta no, aquesta sí i aquesta sí. Vale? Mare de Laura. Bueno, l'idea és anar fent un poc això, no? Anar llevant la post i aniré tallant amb una serra de xalà per aquí i després amb una multicortadora pues, faré estets més petits a fi de no totxar el que és la llata, no? El lletó. I ara com ara, només ja començar, pareix que aquestes llates estan en molt bones condicions. O sigui que, en certa manera, un poquet de sort dins d'aquest projecte no està malament.
Jo que just ara acabava de dir que estic molt content perquè els lletons i les lletes estaven bé, però, com heu vist just ara, les cosies, que són aquesta peça que va de prou a popa, diguem, i que la seva funció principal, a part de crear l'obertura, és aguantar els lletons per després puguin tenir la coberta damunt, estan podrits. No està molt podrida tota la cosia, aquí dalt la peça és superbona, de fet això m'apareix que que potser ja se van canviar en el seu moment fa bastant d'anys, no ho sé, no ho puc saber, però ara veure que a baix està fent com un fil, la teca pareix, fa això, què veus? És això? Això està podrit. Això està podrit i s'ha de canviar, mireu. És que se'n fa per tot. No sé com ho faré. No sé com ho faré perquè no comptava de canviar les cosies senceres. És una feina extra que s'afegirà ara. Però bueno, les restauracions són això, un pic ençates al meló, després trobes aquestes coses. Sí que és vera que s'haurà de mirar de fer-se nou o trobar una solució. Intentaré xerrar amb un company meu que tenc, amic, mestre d'aixa, a veure si me pot donar qualque solució. A lo millor sanejant el tros la meitat ramput i posant un suport a baix o un reforç, però no ho sé. Amb aquesta notícia bastant agradolça, perquè en el final és vera que hi ha coses que estan bé, però altres que no estan tan bé i me durà molta més feina. Me volia despedir, no passeu pena, trobarem la solució i a part també les restauracions són això, problemes que surten, si la barca fos nova no tindria problemes i s'han de solucionar. Ens veiem en el pròxim episodi amb una solució. Moltíssimes gràcies.